3 milions d'euros, aquesta és la xifra milionària que els fiscals de la Fiscalia Anticorrupció demanen que el jutge del cas Palmer, Ana José Castro, imposi com a fiança penal a l'expresident Jaume Matas per evitar l'ingrés a presó. Això després de 3 dies intensos d'interrogatoris als jutjats de Via Alemanya, on avui de matí s'ha celebrat la vista de mesures cautelars entre les diferents parts. La seguida de ben a prop, la nostra companya Marta Fernández, que és als jutjats de Via Alemanya. Marta, què podem dir d'aquesta jornada? Bon dia. Jaume Matas ja no té passaport i no pot sortir del país. Aquesta és l'única mesura cautelar que ha adoptat fins ara el jutge mentre estudia la resta de mesures que ha sol·licitat la Fiscalia. El fiscal Pedro Rach i Joan Carrau han demanat una fiança de 3 milions d'euros per l'expresident del govern per eludir la presó, a més de la retirada del passaport. Una de les raons que explicaria aquesta elevada fiança és que en les converses telefòniques intervingudes pel jutge, que tan polèmiques han estat aquests dies, Matas i el seu entorn haurien intentat influir en diversos testimonis. Els advocats de l'expresident s'han oposat a les mesures cautelars que demana la Fiscalia i pel que fa al cunyat de Matas, Fernando Areal, el fiscal, han demanat la retirada del passaport. Malgrat que estaven citats a les 10, Fernando Areal, que ha arribat de Madrid en avió aquest matí, ha recollit el seu cunyat, l'expresident Matas, pocs minuts abans. Així no ha estat fins les 10 i mitja quan han entrat els jutjats, on avui també s'han sentit crits increpatoris. Davant les 11, Jaume Matas i Areal han entrat a la sala, on els fiscals han traslladat la seva demanda de mesures cautelars, que aquesta vegada ha estat presentada amb un escrit llarg i minuciós. Aquest era el moment en què se n'ha comunicat el contingut als mitjans de comunicació. La Fiscalia ha demanat la fiança més elevada de la història de Balears. Matas hauria de pagar 3 milions d'euros per eludir la presó. A més, els fiscals anticorrupció li donen només 24 hores per fer-la efectiva i no 48, com és habitual. No és l'única petició excepcional. Fiscalia també li ha sol·licitat la retirada immediata del passaport i que Matas comparegui diàriament al jutjat per evitar risc de fuga mentre el jutge pren la decisió definitiva. Això sí, de moment, no han establert per a l'exministre de l'etapa Aznar cap fiança per responsabilitat civil, perquè encara no tenen tots els elements de judici, però en tenir-ne la demanaran. Per al seu cunyat, Fernando Areal, la Fiscalia demana la retirada del passaport, prohibició d'abandonar el país i presentació quincenal davant el jutge. Era prop de mitjanit quan Jaume Matas sortia dels jutjats després de 15 hores de declaració pel cas Palma Arena. Encara li quedava sortejar càmeres i micròfons en un incòmode passeig fins a un aparcament pròxim, on el cotxe li va jugar una mala passada. No arrencava. Davant el jutge, Matas havia reconegut haver pagat part de la reforma del pis del carrer Sant Feliu de Palma en doblers negres. El cost de la reforma va ser de 400.000 euros i, segons l'expresident, el capital no declarat provenia del lloguer d'un local de la seva dona i del traspàs d'un altre de la seva mare. Qui va ser el líder del PP Balear diu que pot justificar amb un estudi econòmic els ingressos i despeses dels darrers anys. Es calcula que les entrades arribarien al 1.900.000 euros. De la hipoteca del Palauet, Matas assegura que la va pagar per transferència bancària. Totes les mensualitats, va dir el jutge, estaven declarades a Hisenda. En relació amb IB3, l'expresident justifica com a ingressos de feina els 31.000 euros que va cobrar del bufet madrileny Estudios Jurídicos y Procesales, després de deixar la política. Aquest bufet havia fet un informe per a IB3. Tanmateix va negar haver cobrat suborns de la productora de José Luis Moreno per fer programes a la cadena autonòmica. Així mateix va defensar el contracte d'1.200.000 euros amb una consultora que presidia el duc de Palma, Iñaki Urdangarín, per pagar un fòrum sobre turisme de 3 dies a Palma. De moment, la Fiscalia no ha demanat mesures cautelars ni per la dona de l'expresident Maite Areal ni pel presumpte testaferro del pis de luxe de Madrid, Bartomeu Reus. Pel que fa a Matas i al seu cunyat, el jutge s'ha pres tot el cap de setmana per reflexionar sobre les peticions que ha fet la Fiscalia i no serà fins dilluns, a les 10 del matí, que tingui una resolució damunt la taula. Gràcies, Marta. Gràcies a tot l'equip de Televisió de Mallorca desplaçat als jutjats de Via Alemanya un dia més. Per al fiscal general de l'Estat, Cándido Conde Pumpido, la petició de fiança de 3 milions d'euros respon al criteri professional dels fiscals que duen el cas.
Des de l'executiu balear, la seva portaveu, Joana Barceló, considera que l'elevada fiança que la Fiscalia demana per a Matas respon a la gravetat de la situació de l'expresident. També demana als ciutadans confiança en la justícia i en la gestió pública. La petició per part de la Fiscalia, evidentment, avala la gravetat de la situació on un expresident, la Fiscalia li demana aquesta fiança per eludir presó, i que per tant ja que títol és duríssim, però també alhora jo crec que avui també hem d'assenyalar de la confiança en la justícia. Des d'Unió Mallorquina han reconegut que la xifra de la fiança és molt elevada, tot i així la seva portaveu, Catalina Julvé, ha dit que mantenen una postura de prudència abans que no es pronunciï el jutge instructor. El portaveu del bloc, Biel Barceló, creu que l'elevada fiança és la prova que els fiscals no s'han deixat influir per la rellevància de la persona imputada. És a totes llums una quantitat molt elevada. M'atreveixo a dir que no havia vist mai una petició de fiança d'aquesta magnitud. Tot això nosaltres volem respondre des del profund respecte i prudència. Prudència perquè és una petició de la Fiscalia a la qual el jutge instructor, que és qui finalment determinarà, encara no s'ha pronunciat. Demostra, com deia, el manco per la Fiscalia la gravetat del cas i també demostra que la Fiscalia en aquest cas no s'ha deixat influir per la importància dels personatges, estan xerrant de ser president de les Illes Balears i així tot ha fet una petició d'acord amb el que corresponia, crec jo.